L'equip federat A del club de tenis taula Granollers ha aconseguit aquesta temporada el seu millor resultat a la Lliga, acabant a la cinquena posició del grup 2 i certificant d'aquesta manera l'ascens a la categoria de tercera provincial A. Un èxit sense precedents en els 5 anys de vida del club que, després de superar moments complicats durant el seu naixement, que va coincidir de ple amb la pandèmia, recull ara els fruits de la bona feina feta. Fa pràcticament 4 o 5 anys que es va néixer el club. Aleshores, amb la pandèmia es va començar a generar suficient gent com per jugar a federats. Malauradament va ser el primer any de la pandèmia, va ser bastant difícil. I es va jugar la primera lliga el 2020-2022 i després de 2-3 anys hem aconseguit anar millorant, anar incorporant més gent, fins al punt que aquest any, a la categoria de tercera provincial B, hem quedat dins els 5 primers i això ens garantitza el pujar l'any que ve a tercera provincial A. Per un club tan jove com aquest, realment és un gran resultat. L'equip federat A jugarà a una categoria superior i davant de rivals de més entitat. Tot un repte per un club que treballa per aconseguir més jugadores i jugadors i que cada temporada dona un pas endavant amb les fitxes i les fites aconseguides. Els granollerins es preparen ara per una nova temporada més exigent. La diferència entre categories, la veritat és que és important. Passes de tenir 5 grups amb 10 o 11 equips a només haver-n'hi 2, amb uns 10 o 11 equips cada grup. Per tant, el número d'equips, al ser més petit, el nivell és més elevat i la competència també és molt més alta. I per tant, això també, per altra banda, fa que si vols ascendir al següent nivell, que ja seria segona B, sigui bastant complicat. Aleshores, haver arribat a aquest punt, insisteixo, un equip que porta tan poc de temps en el món del tenis taula, la veritat és que és un èxit brutal. També l'equip federat B del club de tenis taula Granollers ha aconseguit enguany una millora significativa. Aquesta temporada l'equip ha sumat 5 victòries, cosa que mai abans havia fet. Tot i que encara queda camí per córrer, el club es mostra orgullós de la feina feta fins ara.